vivim un moment de canvi de cicle econòmic. De la producció bàsicament fonamentada en la indústria, passem a una economia que es basa a afegir valor en forma de coneixement a productes i serveis. En aquest sistema d'innovació social i distribuïda és fonamental la participació de les persones mitjançant l'ús d'eines de xarxa social, en el que anomenem estratègies de coproducció o crowdsourcing. Però ens adonem que més enllà de les qualitats personals de cadascú, no estem acostumats que tothom treballi per la millora o creació d'aquests béns o serveis. I en canvi, sabem que podem aprendre a seguir unes pautes que ens farien practicar i aconseguir explotar la nostra vena innovadora. Arreu, comencen a sorgir webs que fomenten l'aportació d'idees, però ben pocs es proposen fer-nos reflexionar i acostumar-nos a aplicar recursos per generar fàcilment idees productives. Aquí proposem un concurs d'idees basat en la metodologia de la Universitat Hebrea de Jerusalem que simplifica encara més altres propostes d'innovació. I fem un plantejament integral de la innovació i no solament des d'un punt de vista tecnològic. Es tracta, doncs, de millorar, modificar o eliminar alguns dels components del producte o servei. Hi ha 5 maneres diferents. 1. Per unificació. Unir 2 components o més i atorgar-los una nova funció. Són exemples de productes innovats per unificació, un llapis que té una goma d'esborrar a la punta, i de serveis innovats, els autors que venen la seva música per internet, en què suprimeixen el canal de distribució tradicional i uneixen música i consumidor final. També el servei del caixer automàtic, s'uneix al servei de lliurament de diners i al client final suprimint-hi la persona caixera. I per extensió en general, tots els serveis en què el consumidor entra en la cadena de producció, com al seu moment va fer IKEA, en què el transport i el muntatge van a càrrec del client i això acaba abaratint el preu del producte. El crowdsourcing és, doncs, un clar exemple d'innovació per unificació. El client o usuari s'encarrega de la comunicació d'incidències, la provisió de continguts, el control d'activitat de les administracions i les empreses, la col·laboració en la generació d'idees per definir productes i serveis, la coprestació de serveis, neteja municipal, etc. 2. Per multiplicació. Duplicar, triplicar un dels components. Són exemples de productes innovats per multiplicació, les vacunes immunològiques o el paper de vàter de doble capa. I de serveis innovats, els cinemes que ofereixen 2 pel·lícules. 3. Per divisió. Dividir els components i donar-los un ús diferent. Són exemples de productes innovats per divisió, l'ús del congelador separat de la nevera. I de serveis innovats, el pagament d'un servei per quotes en comptes d'un sol cop. 4. Per remoció. Treure un component o més del producte o servei. Són exemples de productes innovats per remoció, el cafè descafeïnat o la bicicleta estàtica. I de serveis innovats, el servei de correu web en què no es necessita programa local per gestionar-lo o el servei de dades obertes, Open Data, d'una administració en què es tendeix a eliminar la possibilitat de desenvolupar aplicacions dins de l'administració. 5. Canvi d'atributs. Afegir una nova dimensió o trencar la simetria dels components o ajustar-los al medi ambient. Són exemples de productes innovats per canvi d'atributs, lents que canvien de color amb el sol o les lents multifocals. I de serveis innovats, el canvi d'horari per estalviar energia o bé els dies de circulació dels taxis segons el número de llicència que tinguin. També els tràmits digitals, ja que els ciutadans que usen l'administració electrònica acaben tenint uns costos menors en temps i recursos. Aquestes són les 5 maneres d'innovar béns i serveis segons la senzilla metodologia de la Universitat Hebrea de Jerusalem. Us animeu a participar-hi entrenant la ment i aportant tota mena d'idees que millorin el nostre entorn i la nostra qualitat de vida? Per fer-ho, entreu la vostra idea al Graells Blog, www.graells.cat.